Hola. Hola. Som els nens i nenes del Fer de Corta. I hem vingut al gimnàstic gràcies a Fet Gimnàsia. Quan hem arribat hem fet un escalfament i ens guiaven els entrenadors per calentar i no ens fem mal. Després ens hem dividit en grups, ens hem posat en cada activitat i anàvem fent activitats i ens anàvem canviant. Avui hem fet gimnàstica artística i hem utilitzat el potro. I hem utilitzat les barres simètriques i molts aparells més. Els nens tenien 6 aparells i les nenes 4, però nosaltres avui hem fet tots. Hem fet els dels nens i els de les nenes, encara que siguin nens o nenes. Hem fet el salt, les anelles... El que més m'ha agradat és el salt, perquè la voltereta és molt xuli. Corríem després, allà on hi ha un trampolí, teníem que saltar i fer la voltereta. Me ha gustado mucho porque el salt era per saltar i córrer per allí i per aquí. El que més m'ha agradat ha sigut el tubling d'aire. És un matalàs que està ple d'aire i podem fer tombarelles, salts. A mi també m'ha agradat el matalàs i m'ha agradat les anelles, una corda i que hi ha unes rodones que tu agafes i pots fer la voltereta. A les barres simètriques teníem que fer el que el professor ens deia aleshores. Primer teníem que fer el cranc cap endavant i després, a la segona, teníem que anar per dintre i anar caminant. Les asimètriques ens teníem que penjar així i anar d'un costat a l'altre. S'havia d'escoltar els monitors i fer el que et deien. És molt perillós perquè si et fas mal no podràs fer les activitats i tindràs que anar a casa i serà un rotllo. Que al final dos monitors han fet una cosa. Un ha fet el terra i un altre ha fet les anelles. Per poder fer això s'ha d'entrenar molt temps. M'he quedat amb la boca oberta.